Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra. L'Oficina del Pla d'Inclusió Social de l'Ajuntament de Berga ha creat un bloc amb l'objectiu que es converteixi en una eina interactiva entre els ciutadans i la mateixa oficina, un instrument on poder obtenir informació, comunicació i diferents documents relacionats amb l'exclusió social. El projecte s'emmarca dins del Pla per a la Inclusió i la Cohesió Social a Catalunya, promogut pel Departament d'Acció Social i Ciutadania de la Generalitat de Catalunya i pretén promoure el coneixement, l'anàlisi i la sensibilització del fenomen de l'exclusió social. El pla haurà d'identificar les polítiques, els programes i els agents per a la inclusió social ja existents i establir línies de treball compartides que permetran donar una resposta a les situacions de vulnerabilitat social del municipi de Berga. L'Ajuntament de la Nou de Berguedà ha obert un concurs per adjudicar el contracte d'obres del projecte d'urbanització de la plaça i aparcament del centre cívic i futur Ajuntament. Amb un pressupost inicial de 181.000 euros, dels quals 150.000 provenen de la subvenció del POSC, es crearan al voltant d'una vintena de places d'aparcament i s'urbanitzarà l'entorn d'aquests, a més de fer-se una petita plaça per als vianants. El terme d'execució de les obres és de 4 mesos. Per aquest motiu, l'Ajuntament de la Nou vol adjudicar les obres durant els propers dies. D'aquesta manera, els treballs podran estar enllestits a principis de la tardor. Les obres de les dependències de la policia local de Berga, situades a la plaça del Doctor Saló, començaran la setmana que ve. Les últimes pluges caigudes a la ciutat han endarrerit els treballs, però finalment, i si no hi ha cap nou incident, començaran de forma imminent. Les obres consisteixen en l'adaptació de les instal·lacions a les persones amb mobilitat reduïda. Es canviarà el lloc de la recepció, que passarà de la petita entrada actual a un espai més ampli que actualment és un garatge. A més, es farà una rampa d'accés i la recepció actual es transformarà en l'oficina d'atenció al ciutadà i de recollida de denúncies. La remodelació té un pressupost inicial de 30.000 euros que va aprovar l'any passat l'Ajuntament. Un cop fet aquests canvis, quedarà pendent per a l'any que ve la segona part de les obres, que consistirà en ampliar les instal·lacions d'ús intern del cos. Aquestes obres permetran ampliar les instal·lacions en 20 metres quadrats i tindran un cost aproximat de 30.000 euros. Superpedret patrocina les notícies. I recordi, cada setmana vals de descompte amb les seves seccions estrella. Superpedret, per la seva millor compra.